Hola, molt bona vesprada. És divendres, arribem al Test de Magazín a Teresa Fort i anem a parlar de qüestions interessants que s'afecten a totes i a tots. I avui tornem a parlar de qüestions relacionades amb aquesta situació que anem en la desescalada, però encara hem de mantenir la guàrdia i a complir totes les normes que estan establint-se per a que fase rere fase anem superant aquesta situació. Mentrestant, mentre la ciutadania ens comportem com pertoca, les diferents administracions treballen, no només administracions, agents empresarials, econòmics, socials, sindicats, tots treballen per a posar ordre en la mesura de les iniciatives per ajudar els diferents sectors de professionals que estan patint aquesta situació. I això es du a parlar del pacte de ciutat que s'ha aprovat esta mateixa setmana, després ahir se va signar amb un ampli consens, i la veritat és que les valoracions són més que positives, i en ese pacte de ciutat està present el teixit empresarial a través de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR, i precisament parlem amb el seu president en funcions que està allà amb nosaltres, Juan Pablo Tur. Juan Pablo, bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, abans de res, gràcies una vegada més per estar amb nosaltres. Important, dèiem, perquè va suposar una inversió de 4 milions i mig a través d'aquest pacte de ciutat en Gandia. Què fas? Està ahí implicat i participa, veritat? Així és, Dani. Bueno, primerament, gràcies a vosaltres, com sempre, per donar-nos veu. I el dimecres se va signar aquest pacte de ciutat, com molt ben dius, i va ser un dia per a nosaltres molt especial, a més per una iniciativa o una manera que vam veure en la que se podria millorar i consensuar les mesures, va ser impulsant aquest pacte i aquesta comissió de treball que se va traslladar a tots els agents socials, econòmics, grups polítics i govern. A diferència d'altres estaments de l'administració superior, nosaltres sí que hem arribat a un consens. Totes les mesures, les 127 mesures, les han aportat diferents parts de la comissió. No han sigut executades de manera unilateral, ni molt menys. S'han tingut en compte la veu de FAES, sindicats, els altres partits polítics, Partit Popular, Ciutadans i el govern local. I d'aquesta manera és com s'han arribat a unes mesures dins de la, sempre tinguent en compte, dins de la capacitat de l'Ajuntament. Aquests 4 milions i mig d'euros, com bé comentes, s'han destinat de manera general 1 milió d'euros a benestar social, 2 milions d'euros a injecció directa a comerç i teixit empresarial. Sempre teixit empresarial, indústria se queda fora perquè la competència de l'Ajuntament en matèria industrial no està diferida, no la té l'Ajuntament, la té la conselleria. Entonces, per desgràcia, aquestes ajudes que van a ser molt més ràpides directes no se poden aplicar. L'altra partida important és 1 milió d'euros per a pal·liar la baixada d'ingressos que tindrà l'Ajuntament respecte als impostos, com és normal, perquè també s'han exonerat diferents taxes que corresponen a uns quants diners del pressupost del 2020, i 1,5 milió d'euros per a compres de material informàtic, 100 ordenadors, un servidor i diferents elements que tots formen part del pacte de mesures del Covid. És a dir, totes les mesures s'estan fent per a intentar contrarrestar l'impacte que està tinguent i tindrà aquesta pandèmia. Clar, comentes, són per a finançar aquestes 127 mesures de xoc per a restablir un poc, poc a poc, la normalitat en tots els sentits, no? Parlem d'aquest pacte de ciutat per tal d'afrontar l'emergència sanitària del Covid-19 i les seues conseqüències. Jo vaig a llegir una frase que es diu en el text d'aquest pacte de ciutat: l'emergència tindrà enormes conseqüències socials i econòmiques al món i particularment a la nostra ciutat, a Gandia. En aquest moment transcendent a la nostra història convé enfortir les xarxes de solidaritat i de col·lectivitat front a les receptes de l'individualisme. Important, no? Remar tots junts. Importantíssim, Dani. Remar tots junts, ara més que mai, la unió fa la força, i dins d'aquesta situació tenim clar quin és l'objectiu, quin és l'enemic a batir, i tots junts hem que aportar, sobretot perquè quan se treballa d'una manera conjunta i s'escolta a tot el conjunt que pot aportar, no hi ha cap tipus de cess ni res. El que passa és que aquestes mesures són les millors consensuades. Tots ens podem enganyar, però ens enganyem tots junts.
Això és molt important, molt important, perquè i damunt generem aquesta confiança que com a ciutadans tenim que tindre del govern, que en aquest cas és el govern local, que és el que més pròxim està a nosaltres. També n'hi ha que remarcar que aquest tipus de mesures estan traslladant al conjunt de la Safor. Nosaltres vam tindre una reunió en els 31 alcaldes de la comarca, que des de fa sempre hem agraït la seva participació i implicació, per també consensuar un poquet quines mesures s'anaven a fer per a intentar promocionar aquest turisme i aquest comerç i aquesta indústria. Llavors, ahí, pues, lo mateix, les diferents mesures, segons capacitats de municipis, pues, se van ficar en valor i se van agafar idees de dins de la comarca i de fora de la comarca, perquè al final és millorar la situació que tenim i que tindrem. En aquesta línia de treball que implica l'administració més propera, com és l'Ajuntament, en aquest cas l'Ajuntament de Gandia, jo crec que hi ha satisfacció per part de tota la classe política, per part dels sindicats, per part de FAES, en quant a la inversió realitzada, i jo crec que aquesta opinió positiva no és la mateixa respecte a l'administració autonòmica? Pues sí, Dani, sí. No té res que veure en l'autonòmica i de l'estatal. Jo és que ja no volem ni parlar, perquè cada dia que hi ha una declaració, com va dir l'altre dia la de turisme, que si ve un turista de fora, que si ve tindrien que, vamos, esperar-lo en l'aeroport en una pancarta, té que estar 15 dies confinat en l'aeroport. Això no té en l'aeroport, perdó, en la seva zona de pernoctació. Això no té cap sentit, que és 15 dies es passa antes, però és que... Entonces, és que el que fan és afecten moltíssim a l'economia. Què ha passat? Que les mesures s'han pres des del govern local, que sempre ho diuen, aquest govern local és política, i aquesta política, la política ha de servir al poble. De fet, el poble és el que li dona la responsabilitat als polítics. Això no n'hi ha que oblidar mai. I si fem traslapolem els diners que s'estan fent, el govern autonòmic ha injectat 57 milions d'euros, 57 milions d'euros en el conjunt de tots els habitants, crec que siguem a 12,5 euros per habitant. En Gandia, si agarrem aquests 4 milions i mig d'euros i es sumem a tota la població de la ciutat, tenen sobre 200 euros. És a dir, que l'Ajuntament té molta menys capacitat econòmica, però moltíssima menys, s'ha dit un pla just i els recursos són els que són, però, sin embargo, ha fet un esforç molt gran. I damunt, el més important per a nosaltres és que aquesta comissió i aquest pacte és un element flexible, flexible i viu. És a dir, conforme se vagin recibint sol·licituds, aniran canviant els pressupostos i ampliant-se aquesta borsa d'ajudes. Molt important, o sigui, molt important, perquè realment nosaltres creem en aquesta comissió i així ha estat signada per tots els representants. Com a president de funcions de FAES, Juan Pablo, quina és un poc l'opinió, l'actitud, quines són els ànims que hi ha entre els empresaris i empresàries en aquesta evolució de les fases per anar recuperant la normalitat? N'hi ha esperances? Continua un poc els ànims caiguts? Ara són sentiments totalment confrontats. Per què? Perquè la gent tenia moltes ganes d'obrir, és que han pogut obrir. Jo sempre que vaig a un comerç, ara més que mai, el comerç de proximitat, d'aquesta economia circular que hem de potenciar, doncs jo pregunto, no? Perquè el sens interessat de conforme van avançant. Sí que sap que els comerços que han obert estan tinguent activitat, però la preocupació és què passarà després. Què passarà després? Les diferents fases, si hem de tornar darrere, per desgràcia, a una fase anterior, ja serà un bloqueig total, però la preocupació és màxima. Màxima i sobretot en el sector turístic, perquè pensem, no pensem, sinó que denunciem o reivindiquem que les mesures que s'estan prenent, perquè al final qui té la potestat del turisme és el Ministeri. Les conselleries i regidories tenen el que tenen, però al final el Ministeri no és el que aporta aquesta seguretat i mesures concretes al turisme i al comerç, que per venda creuada recordem que és un 30% del PIB. És que és una barbaritat. A Espanya ha demanat 1,5 bilions d'euros en deuda perpètua a la Unió Europea per ajudes. És que el 30% d'això és el comerç.
O sea, és que és una barbaritat. Un milió i mig d'euros, més o billó d'euros, és un poquet menys, més del PIB nacional. Entonces, n'hi ha que prendre mesures, i mesures ja. Mesures ja, perquè ja fa dos mesos que van començar en aquesta situació i la situació és crítica. Jo avui pel matí he parlat en una amiga, que una família que tenen un bar, de fet, així en el polígon Alcodar, i me comentaven, estaven, pues, vamos, molt, molt necessitats i són gent que paga, gent treballadora i que damunt produeix. O sea, entonces, aquestes situacions, les mesures s'han de fer ja i des d'administració local s'estan fent. De fet, se va articular d'una manera molt ràpida, però és que provincial i estatal tenen que ser iguals. ICOs, ostres, pues l'ICO l'han denegat perquè no n'hi ha més diners en els ICOs. Entonces, clar, n'hi ha que fer un altre paquet d'ICOs, ja són 20.000 milions d'euros més, però clar, és que això són molt pocs diners per al conjunt de totes les necessitats que hi ha. Jo suposo que encara resta molt de camí per davant. Resta molt de camí i nosaltres ara mateix el camí que hem sofrit ha sigut cap avall, costera cap avall, però és que ara tindrà que ser costera cap a dalt i la inclinació d'aquesta costera, això pendent, dependrà de les mesures que s'estan prenent ara i les que han arribat tard. Entonces queda molt, molt camí per recórrer i entre tots hem de poder tirar avant perquè no se pot col·lapsar el sistema. No podem permetre-nos això. Veiem que en aquest camí que es queda la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor FAES no es queda amb els braços creuats i continua donant passes importants per ajudar, no? per a donar suport a diferents sectors de professionals. I així hem de parlar, Juan Pablo, de Safor Salut. I és que s'ha iniciat este projecte per enfortir la cooperació en investigació i innovació entre el teixit sanitari, empresarial i universitari a nivell comarcal. Sí, és un projecte molt, molt important que ja se va començar l'any passat. Jo tinc que agrair a Miquel Juan, que al final és de gràcies a aquesta intervenció que va tindre de Fisavio i creuar aquest projecte, que se va traure subvencions i van optar a elles, també de Ramon Soler, una figura molt important en aquest projecte, perquè és un projecte que afectaria el conjunt de la comarca, de fet. Aquesta variant econòmica que se vol implementar com a Safor Salut. Què és Safor Salut? Safor Salut és desenvolupar diferents projectes dins de la comarca d'empreses que poden innovar i aportar en aquest teixit que ara sanitari és més important que mai. Tenim que desbloquejar sí o sí el polígon Sancho Llop per a intentar crear aquest clúster sanitari, que encara que parega una idea pues, un poquet imaginària, és real, perquè tenim sol, tenim capacitat i tenim apoyo i projectes interessants. Entonces, ese tipus de mesures i d'accions són les que poden crear puestos de treball i que la gent tinga un altre tipus de vertent econòmica per a poder treballar, que és al fi de lo que se tracta. Juan Pablo, sempre parlem de que allò de que la unió fa la força, treballar en equip de forma coordinada facilita un poc l'aconseguir els objectius que es marquem. Tal vegada ara és més important, més que mai, el tema de la federació d'associacions, l'estar associat, l'estar sota el paraules de FAES? Molt important. De fet, pense i espero que així siga, s'ha traslladat la importància que ha tingut FAES en aquests moments crítics. ¿Vale? Perquè moltes vegades la gent pues, diu, ei, i què fa FAES? No? O sea, què és el que fa? Per a què valeu? Per a què tinc que jo estar associat? Ahí tenim nosaltres també una responsabilitat per a millorar totes les accions que fem, però ara sí que han sigut més que demostrables. De fet, estem dia a dia treballant d'una manera vamos, totalment desbordada perquè l'estructura que tenim, tant José Ortolà de AES, també la gent del CES i Fina, la nostra secretària, o sea, estan fent una feina que és, vamos, és de tenim que reconèixer vamos, però moltíssim. Per què estar associat? Al final, totes les associacions són les que creen les federacions i tu ara t'associes, s'està donant també moltes facilitats, és a dir, les associacions que, per desgràcia, els seus associats no poden pagar les quotes, no les pagaran, ja veurem com ho fem, no? Però la gent que estarà més que mai associada, perquè té que tenir un telèfon al que cridar, Destisafor està fent també molta feina, de fet, aloga totes les associacions perquè això ens afecta a tots i ara més que mai hi ha que estar units i creure en l'associacionisme, que és que si no estem units, cada un farà la guerra per el seu lloc i en aquests moments no podem. L'exèrcit té que ser uno perquè l'enemic està clar.
Juan Pablo, ja per anar acabant aquesta xerradeta, aquella campanya d'ajuda a la Safor Covid-19 que es va dur a fer la telemarató en directe ací en Telesafor, que vam incrementar en més de 40.000 aquesta donació a través d'aquesta pàgina web a safor.es, aquesta campanya continua en marxa? Sí, sí, continua en marxa, Dani. L'activitat d'ingressos econòmic ja no és la mateixa, perquè és normal, gràcies a vosaltres vau fer eixa pujada exponencial d'ingressos, molt d'agrair, a més de la vostra col·laboració a la campanya de manera totalment desinteressada, que vau ajudar a tot el conjunt de la societat comarcal. Ara el que estem tinguent és, ja tenim quasi sobre 20.000 euros de donacions en material. Llavors, clar, ahir continuem el que és fent aquesta tasca de donació. També és cert que ara ja hi ha molt de producte que s'està facilitant per els estaments de l'administració o els propis col·lectius s'estan abastint d'aquests productes. Però nosaltres el que sempre remarquem, i ara que tenim l'oportunitat, que tots els col·lectius que tinguin una necessitat, siga la que siga, si nosaltres tenim encara alguna cosa de capital, la buscarem. La buscarem i la comprarem per a facilitar-la. És a dir, si no són mascaretes, no són epis, no són productes de neteja, doncs hi haurà que agarrar i comprar-la, manejar-nos i aportar-la. Que és que per això estem per ajudar. Perfecte, molt bé. Juan Pablo Tur, com a president en funcions de FAES, la Federació d'Associacions d'Empresaris de la Safor, moltes gràcies una vegada més per estar amb nosaltres en este test de magazine. I seguirem parlant, perquè veiem que queden moltes iniciatives en les quals estarà també FAES i, de moment, anem donant difusió a aquest pacte de ciutat important amb la implicació de polítics, empresaris i sindicats. Tots els agents, ahí estan, treballant de forma coordinada i conjunta i al costat, com sempre, de l'Ajuntament de Gandia, l'administració més pròxima. Moltes gràcies, Juan Pablo. Moltes gràcies, Dani, i un abraç molt fort a tota la família del grup Radio Gandia. Dani, que t'has oblidat de mi, que també tenim una notícia d'última hora que donar-los relacionada amb l'esport. I és que a nit, al voltant de les 9-10 de la nit, es donava a conèixer ja la resolució que es cancela el circuit de curses populars Safor Valldigna d'esta temporada, el que anava a ser el cinquè circuit de curses populars Safor Valldigna. Ja saben que a nosaltres ens toca molt de prop perquè tenim amb eixa col·laboració amb Estruga Audiovisuales, bueno, pues fem eixe programa Soul Runners que ens agrada tantíssim fer a José Vicenç i a mi, i esta temporada doncs no podrà ser, almenys amb el circuit de curses populars Safor Valldigna. És una llàstima, la veritat, i tot s'ha de dir, però també és de veres que és una responsabilitat per part de l'associació del circuit cancel·lar-ho, perquè el millor que es podia fer ara mateixa és prendre aquesta decisió. Però també el millor que podem fer nosaltres és parlar amb l'organització i amb el seu president, Vicent Esteve, el que ja tenim a l'altre costat de la càmera. Molt bona vesprada, Vicent. Bona vesprada, com esteu? Bueno, nosaltres ja veus, així millor impossible, i ja veig que tu també. Sí, no, així estem bé. De quant en quant així marquem podem un poquitiu, però bé, bé. Bueno, notícia trista, no? Podríem dir, però amb responsabilitat, aquesta cancel·lació del circuit. Sí, és que era precís reunir-nos tots els organitzadors de les 16 curses que n'hi ha, i és que no podíem aguantar-ho més, no pot ser. Quan més pront donem la notícia, perquè és que no podem agarrar-nos a res que puguem dir, xe, no sé, a l'agost, al setembre, no sabem res de res, ni tenim ninguna cosa que no sé, ninguna esperança de res. Entonces, el que no podem fer és que, no sé, octubre, novembre, que es pogueren fer, però ahir no n'hi ha circuit que fer, ja. El circuit ja tiene que estar ja muntat, ja. Exacte. El que sí que es podrà fer, pel que ens heu contat, és que cada municipi, una vegada passada aquesta crisi sanitària, doncs cada municipi, si decideix de forma paral·lela fer una cursa del seu municipi, bueno, això sí que hi ha llibertat per a poder fer-ho, no? Sí, varen quedar que durant aquesta edició, que no es té que celebrar, pues, i per la suposició, si a novembre, octubre, diguem, es poden fer carreres, sempre que guarden el que diguen de fer tantes persones, tant d'això, tant... No, és que no sé com ho farien. Entonces, si deixarem permís sanitat d'organitzar carreres, sí que cada poble, el que vulguera celebrar la seva carrera, però fora del circuit, ja no seria carrers del circuit. El circuit l'apoyaria en propagandes,
en comunicació, en tot el que fera falta, però que no serien ja carreres del circuit. Però això ha de saber si deixarà o no deixaran. Si sapieren que anaven a deixar, igual nosaltres continuàvem. Bueno, seria una grandíssima idea, però, evidentment, aquesta incertidumbre, aquesta incertesa, el que ens provoca és prendre la decisió, encara que dura i complicada, però possiblement la més acertada, no? Jo crec que, primer que tot, és la gent i la salut, i que no tenim, de moment no volen ni podem juntar-nos molta gent, perquè ja estan passant. Les falles les han suspeses també, en Oliva així estarà. Després, comunions a octubre i bodes, coses d'així. Estàs tot content que anar a clavar 1.000 persones en la carrera. Impossible. La veritat que és inviable. A més, que és una decisió que encara que vosaltres l'heu pres de forma individual, com a associació del circuit, bueno, és una decisió que està prenent tots els circuits a nivell comarcal, a nivell autonòmic, a nivell provincial, com és el de la Diputació, el de la Marina, el de la Ribera. Tots els circuits estan cancel·lant-se i el més lògic era que el vostre també ho fera. Sí, m'ho ha esperat a última hora, perquè a veure si passa dient alguna cosa, però que no. Nosaltres vam tindre fa 2 mesos una reunió i encara veiem un poquet, però és que ara no veiem res que puguem agarrar-nos. Mm-hmm. Bueno, i Vicent, ara que farem els diumenges, jo estava molt acostumat a que arribara el diumenge a partir d'estiu, a agafar-me el micròfon de Soul Runners i anar-me'n a preguntar, què vaig a fer ara? Conta'm. Vosaltres no ho sé, però jo estic, però que m'empuja per les parets de no veure els meus amics, la veritat. A vosaltres i a tots. A mi el que m'agrada de les carreres, no, jo no vaig a entrenar, la veritat. Jo vaig el dia de la carrera a córrer i a passar el meu bé i a veure els meus amics, que és el que m'agrada a mi, i fas un poquet d'esport. Tu saps el que és ja el temps que no veig jo els amiguets? Això és molt de Em falta algo a mi. Bueno, la veritat és que tu trobes a faltar a molta gent, però ja puc assegurar-te, i amb les demostracions de cariño que has tingut este any quan vas tindre aquest xicotet accident, bueno, jo crec que tot el món està trobant-te a faltar a tu també, eh? Jo ho aprecio molt, dona les gràcies, però és això. Jo, el que m'agrada a mi és, perquè jo, en altres, tu saps que jo no soc corredor d'això. Jo veig que l'últim ja acaba, però és, el bonic és l'ambient de les carreres, els amics i les amistats que fas i la xerraeta, tot. Això és el més bonic de tot. Bueno, la idea està en que el que anava a ser la 6a edició del circuit de curses populars, bueno, pues esperem que això sí que es puga produir, encara queda més d'un any, i jo crec que per a aquest moment ja la cosa haurà passat i ja podrem tornar a posar-nos les malles, la samarreta del circuit i començar a córrer ja cada cap de setmana. Jo crec que per a, és cosa meva, per a que ens puguem juntar 700-800.000 persones conforme ens juntàvem antes, si no traguem la vacuna i ens vacunem tots, crec que de moment és inviable. Som massa gent i no podem eixir ara eixo un o ara eixo un altre distanciament. No, això no pot ser en un circuit, en una carrera no pots fer això. La veritat és que la situació en quant a l'esport, i més en un esport de masses com és este, on vosaltres aconseguíeu reunir això al voltant d'un milió de persones, bueno, pues la veritat que sembla que per ara està complicada la cosa, però bueno, temps al temps, i en algun moment ha d'arribar la solució, i ahí estareu vosaltres, estic segur, per a tornar a refer este circuit i tornar a il·lusionar-nos a tots. Nosaltres ara ja ens prepararem per l'altre circuit, i ja està, el pare que enguany, doncs mira, ni farem... Bueno, farem una gala de bicis virtuals. Bueno, ahí estarem, si vos sembla, ahí estarem per a presentar-la, José Vicenç i jo, si fa falta, eh? I moltes gràcies a vosaltres, i a Telesapor, a Soul Runner i al vostre equip, donar records a tots. Bueno, jo els trasladaré immediatament. Moltíssimes gràcies, Vicent Esteve, president del circuit de curses populars Safor Valldigna. Una llàstima, la veritat, esta notícia, però m'encanta que la dones amb aquest somriure. Això ens dona ànims i ens positiva a tots un poquet més. Moltíssimes gràcies. Que descansen tots un poquet. Així és, gràcies per tot. A veure. Nosaltres seguim ara mateixa, perquè anem a escoltar l'entrevista que la nostra companya Cíntia Martí ha realitzat a Frederic Aparici, historiador,
doctor en història medieval i professor de la Universitat de Lleida. Amb ell parla dels orígens de la moreria de Gandia. Dani, continuem al magazín parlant d'història i ho fem de la mà de Frederica Parisi. Ell és historiador, doctor en història medieval i a més és professor a la Universitat de Lleida. Frederica Parisi, molt bona vesprada. Bona vesprada, un plaer estar així. Parlem amb vostè perquè és que ha descobert l'origen de la moreria de Gandia. Conta'ns. Bé, la veritat és que és el resultat d'un treball d'investigació que veurà la llum en un proper llibre que està preparant-se i que coordina l'historiador també de Gandia, Ferran García Oliver, i que pretén ser un homenatge al malaurat Vicente Lasso. I en aquest sentit doncs, és el resultat d'una investigació que no només analitza l'origen, és veritat que la notícia s'ha centrat en el moment de l'origen, però analitza tota l'evolució de la moreria al llarg de la Baixa Edat Mitjana, des del segle XIV fins al segle XVI. Fins al moment sabem algunes dades, com que el barri del Raval de Gandia tenia un origen cristià o que va ser gràcies al duc Alfons el Vell que es va convertir en moreria. El que no sabíem fins ara era la data. Ha sigut difícil, suposo, arribar a aquest descobriment. Bé, en realitat, els historiadors no ens fixem tant en les dates com en els processos històrics. No? El que passa és que, clar, sempre necessites un punt de referència, un lloc i un dia, i si hem de triar un dia de creació de la moreria, aquesta havia de ser el 10 de maig. Per què? Perquè aquest dia Alfons el Vell va atorgar les ordenances, els establiments, que havien de regir la vida de les famílies que hi havia. En aquest sentit, el que vull remarcar és que la creació de la moreria no és d'un dia per a un altre, sinó que és el resultat d'un procés que s'allarga en el temps, de 3, 4, 5 anys, i que ja venia darrere, ja venia d'abans d'aquest 10 de maig i continua després del 10 de maig. Llavors, el cas és que cap als anys 60, inicis dels anys 60, entre els anys 60 o per ahir, Alfons el Vell degué comprar les cases a les famílies cristianes que hi havia, degué començar el procés d'assentament de famílies musulmanes i 10 de maig de 1362 els dona, ja com dic, aquests establiments que serviran per a ordenar la vida urbana dins de la moreria. Aleshores, 10 de maig de 1362. De fet, aquest darrer cap de setmana es complien 658 anys d'aquest origen, no, aquesta creació de la moreria. Sí, efectivament. I com vaig comentar en les xarxes socials, és molt curiós perquè al mateix temps que Alfons el Vell estava, com dic, signant aquestes ordenances per a la moreria, no molt lluny d'allí, a la Casa de la Vila, que és el president de l'Ajuntament, estava fent-se una còpia d'un privilegi atorgat de Jaume I en 1254, que ben bé podem considerar com el fundacional de la vila de Gandia. De manera que el 10 de maig és una data significativa per a Gandia, perquè aquell 10 de maig de 1362 doncs varen ocórrer molts esdeveniments que tenen molt a veure amb la nostra memòria col·lectiva. Un és la moreria i l'altre, com dic, aquest privilegi de Jaume I. I com comentaves, no, la creació de la moreria va ser gràcies a que el duc Alfons el Vell va comprar aquestes cases perquè els habitaren els musulmans. Quin era l'interès de que vingueren ells? L'interès de no només d'Alfons el Vell, sinó de bona part de la noblesa, radicava en que els musulmans estaven sotmesos a una tributació molt més elevada que no la dels cristians. De manera que era una font de renda, d'ingressos senyorials molt sucosos i que, clar, hem de tindre en compte, a més, que als vols de 1360 estava ocorrent arreu de la Corona d'Aragó una guerra contra Castella que precisament les terres d'Alfons el Vell van ser gran damnificades, no? I això va generar doncs molta mobilitat. Jo crec que el futur duc, perquè en aquest moment encara no era duc, el futur duc de què copsar aquesta mobilitat de musulmans i aprofitar per a assentar algunes famílies en un barri que ja existia fora de les muralles de la vila i que per tant li oferia l'oportunitat d'incrementar els seus ingressos.
Frederic, no sé si ens podria fer una radiografia del que era el barri del Raval en 1362 i retrocedir en 658 anys enrere, què és el que hi hauria, què és el que hi havia, com era la vida ahir? Bé, en aquests moments, pel que sabem, són 4 o 5 documents, no són més, no tenim molta més informació, però pel que diuen aquests 4 o 5 documents, sabem que la moreria estava transformant-se, no? Cal tenir en compte que com que els que hi havia abans eren cristians i pertanyien, ja tenien el seu espai religiós, que era la seu, llavors allí no hi havia cap element religiós. Calgué construir-ne de nou i això, en 1362 sabem que estaven construint-se una mesquita, que molt probablement és la mesquita que ocupava més o menys el solar de l'antiga església de Sant Josep, no l'actual. Sabem pels documents també que hi havia un forn, que hi havia un almacerat de cera, que estava projectada la construcció d'uns banys, amb la qual cosa, en definitiva, el que suggereixen els documents és que es tractava d'una moreria, però Alfons el Vell em fa la impressió de que tenia la intenció de construir una moreria amb força dinàmica, força això, que atraiera, no només que fos un punt de referència, no només per als musulmans de l'Horta de Gandia, sinó per als del conjunt del país. Frederic, en l'estudi també reflexa una forta presència dels artesans, no?, en la moreria de Gandia. Sí, i de fet, probablement siga una de les particularitats de la moreria de Gandia, perquè normalment les moreries allotjaven a mà d'obra a jornalers que treballaven en les terres dels prohoms cristians, però és que en el cas de Gandia, que ja estava envoltada d'alqueries, doncs esta funció la complien les famílies que vivien en aquestes alqueries, com Penyeto, per exemple. Per tant, la moreria de Gandia va néixer des del principi amb un marcat perfil industrial dedicat, doncs, això, a l'elaboració de cera, a l'elaboració del treball amb peix, amb distintes manufactures. De fet, podria ser, és una hipòtesi, que fins i tot hi hagués un trapig que no teníem documentat fins ara, és només un plantejament que s'haurà de confirmar en futurs anys, però diversos indicadors suggereixen això, no? Que la moreria de Gandia tenia un marcat perfil artesanal, industrial, manufacturer, en definitiva. I Frederic, com eren aquestes relacions entre cristians i musulmans? Bé, doncs eren relacions marcades per la quotidianitat, és a dir, i unes relacions, també cal dir-ho, desiguals. A partir d'ahir, doncs, hi havia contactes comercials, econòmics, socials, però per la nit cadascú a dormir a sa casa, per dir-ho d'alguna manera, no? I un bon exemple d'aixes relacions i d'aixes complicitats, insistisc, desiguals, perquè no podem oblidar que al cap i a la fi els musulmans eren una societat vençuda. Eixes relacions desiguals, un bon testimoni d'eixes complicitats que un dia és en el moment, evidencien en el moment de les germanies, quan arriben els agermanats a Gandia, el primer que fan és anar a la moreria, i moltes famílies de musulmans busquen refugi i són acollides per veïns de la pròpia vila, que els acullen en les seues cases i que d'aquesta manera tracten de protegir-los. És un moment molt tens, és un moment molt violent. De fet, alguns testimonis declaren, doncs, això, no? Com els agermanats, un dels agermanats li arranca una arracada a una mora i li agarra tota l'orella i fa sang, no? Vull dir, és un moment molt tens, però que quotidianament, doncs, hi havia això, moments de tensió. No hem d'oblidar que al cap i a la fi els musulmans eren vistos com a infidels i que doncs, les autoritats cristianes volien controlar, volien tindre sota el seu control polític, econòmic i social a este grup de gent que no deixaven de ser diferents. I ja, Frederic, per últim, tota aquesta investigació, tot aquest estudi forma part d'un llibre sobre la història medieval de la Safor, com comentaves al principi, que anava a veure la llum aquestes properes setmanes, però degut al coronavirus, com moltes altres coses, s'ha hagut d'ajornar. Sí, bueno, com ho dia abans, és un llibre en què participa el bo i millor del medievalisme valencià per retre un sentit homenatge al malaurat Vicent Olaso,
i jo crec que li haurà agradat aquest llibre, crec que li agradarà, perquè vaig, almenys jo parlo des del meu treball, el meu treball és molt deudor de les investigacions que va fer Vicent, i crec que això se sentiria, deu sentir-se orgullós del treball que hem fet. Esperem que així siga. Frederic Aparici, historiador, doctor en història medieval i professor de la Universitat de Lleida, moltes gràcies per haver estat avui amb nosaltres al magazín i per haver-nos contat un poquet més de la història de Gandia. Molt bé, un plaer, com sempre. Gràcies. Gràcies. Interessant aquesta entrevista de caràcter històric que afecta a la ciutat de Gandia que ens ha portat la nostra companya Cíntia amb Frederic Aparici, recordem, historiador, doctor en història medieval i professor de la Universitat de Lleida. Per aquesta part, no res més. Aquestes eren les propostes per a aquest test de magazín d'avui. A Teresa Fort ens queda el conte amb Lola Camarena, que sí, encara afortunadament, ens acompanya. Així. Però no està per no res més. Que passen un bon cap de setmana i dilluns tornem a l'hora de sempre així, a més entrevistes, però ja els avancem, que ese mateix dilluns, dilluns pròxim, a les 20 hores, a les 8 de la vesprada, els oferim així, en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com, en directe, la missa mensual en honor al Beat Andreu Ibernon. Serà des de l'església de Sant Roc. Recorden, en directe a les 8 dilluns pròxim. Però abans, com sempre, magazín a Telesafor, que passen un bon cap de setmana. Hola, bon dia a tots i totes. Avui porto un conte per als més menús de la casa, de 0 a 3 anyets. Un conte que es diu Cinco patitos, que el poden contar i cantar, de Margarita del Mazo. Les il·lustracions són de Cecília Moreno i de l'editorial Howard. És una col·lecció superguapeta. Com sempre vos dic, quan passe tot això, acosteu-se a les llibreries, acosteu-se a les biblioteques i busqueu llibres com estos per a contar amb els vostres fills més menuts. I este conte, anem a cantar-lo. Cinco patitos. Vamos allá. Uno, dos, tres, cuatro y cinco. Como cinco deditos tiene mi mano. Una, dos, tres, cuatro y cinco. Cinco patitos tiene la pata, cinco patitos bajo la lata. Este se fue con Don Gato, ya no queda más que cuatro. Uno, dos, tres y cuatro. A ver, a ver, a ver. Este fue a pescar un pez, ya no queda más que tres. Uno, dos y tres. Este vio al lobo feroz, ya no queda más que dos. A ver, a ver, vio al lobo feroz y con él se marchó. Y solo quedan uno y dos. Este fue a llamar al búho, ya no queda más que uno. Uno, porque el otro fue a llamar al búho. Este descubrió un caimán, ya no queda ni uno más. Uy, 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 uy. Mamá pata se asustó y enfadada les llamó. Mamá pata se asustó y enfadada les llamó. A ver, a ver. El mundo entero tembló y a todos recuperó. El mundo entero tembló y a todos recuperó. El mundo entero tembló y a todos
recuperó. El mundo entero tembló y a todos recuperó. Cinco patitos tiene la pata, cinco tiene, cinco cría, les da besos noche y día. Adiós.